Has perdut. Intentar arreglar-lo és perdre el temps. Ai, sisplau, una mica de pietat. Aquestes hores el meu cap no és capaç de suportar més de 10 decibels. És tan interessant que sortiu cada nit fins a les 5 de la matinada? Sí. I no us ho podeu muntar per lligar una miqueta abans? Lligar no és l'objectiu. Ah, no? I quin és? Quan el trobi t'ho diré. Ja es tracta de lligar, enrotlleu-vos amb mi. Siguin 3 o siguin 4, tant me fa, no me les acabo. Mira quina trompa, mira quina trompa. Sal. Ens vols dir que ets el beneficiari d'un testament? Uau, em pensava que jo només passava les pel·lis. T'està canviant la cara, Felip. De sobte sembles molt més atractiu. És que són molts diners, una pila de diners. Però això és fantàstic. Espera, a veure el que diu aquí. Has d'anar-hi a viure? On? Al poble. Per què? Milionari. Marta, Marta, no li escalfis el cap. El Felip no té esperit de pagès. De terratinent, nena. Parlem de... De debò que t'ho estàs pensant? És una pasta. M'has de deixar el testament. Jo faré econòmic meu l'estudi. Feta la llei, feta la trampa, això ho saps. És estimulant veure que l'ofici d'advocat és tan noble. Rosa d'abril. Nena, sembles la Verge Maria. Sí, ja pot riure. Tu tampoc sembles la Marilyn. Ostres, època la vida devia ser horrorosa, oi? Escolta. Què hi ha, nois i noies, eh? Mira, quin cara t'ho fotia la Ida. Escolta, que t'hauria d'igual. El gent no continuaràs igual. D'on heu tret aquest material? És confidencial. Què confidencial? Dic que confidencial, si eren damunt la taula. És normal, estic preparant l'equipatge. Què passa, que no vols que la Marta vegi la pinta que feies fa 10 anys? Bueno, per lo que se ve, tampoc m'arriesgaria. Estava bien sexy con mi meva modelo navi, eh? Oh, mira que bufona. La Norma era el nadó més bonic que he vist mai. I això que tot sembla el de té quan neixen, eh? Oi, i esta tal, quina és tan fea? Quin careto! La tieta Assumpció. Ah, i aquesta no sóc jo? Sí, és una excursió que vam fer quan tots éreu petits al meu poble. Aquesta dona és que no sé com s'atrevia a sortir a les fotos amb la cara d'allò que tenia. Sí, molt crítica, però ara no et fa res acceptar la seva herència. Què vols, que la torni perquè la meva tieta era lletja? Felip, t'estimem. Què? Que t'estimem. I què? És que el que no entenem és què faràs allà, enmig d'un poble, perdut per les muntanyes, tot sol. I sense dona. I sense ningú que puguis clavar un calbot. Sin diversiones, sin distracciones. Más aburrido que un ostre. Yo soy un tipo solitario, un viejo rockero. I a més es poden fer un munt de coses excitants a la muntanya. Sí, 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 amb les cabres. Ets molt animal, nena. És que t'estima, oi que sí, Aida? Sí. Marta, vols veure unes fotos molt divertides? A mi no m'agrada veure fotos. Tothom em tracta com si ja no hi fos. És que t'estimem, oi, nois? Sí, Felip, te queremos mucho. Incluso yo, que soy nuevo. Ja lo sé, vosotros sois muy afectuosos y yo muy querible. Sí, fins i tot jo t'estimo. Encara no sé per què, però... Però ets molt rara, nena. Però amb això coincidim, eh? Felip, jo també t'estimo, eh? De petit estava enamorada de Terminator 2 i de tu. Això és un xantatge. Fins ara no havíeu manifestat mai sentiments. Millor dit, fins ara no havíeu tingut mai sentiments. Doncs ara en tenim. I te'ls hem de demostrar de tant en tant. Això ho diu l'Amadeu. A veure si et trenquem el cor i així no te'n vas. Trencar-me a mi el cor? Moltes gràcies per l'interès, però és impossible. Mireu, el meu pare se'n va anar de casa quan jo tenia 4 anys. La meva mare es va enamorar d'un legionari i se'n va anar a viure destacada a Melilla quan jo en tenia 9. Vaig viure amb els avis i el meu avi era pescador. Quan tenia 12 anys vaig fer el meu primer viatge per anar a la captura de la tonyina a Terranova. A partir d'aquell moment, la meva vida ha estat un procés d'enduriment. Vull dir que tinc el cor a prova de... Basta! Encara no ha baixat? No, tu i la Marta tampoc. És estrany, sempre es lleva abans que jo. Recorda que per primer cop en molts anys no està al teu servei. Avui és un home lliure. Ai, nena, ni que fos l'apartat. Qui, el torero o l'esclau? Però no en deuen haver marxat. No, jo estic desperta des de les 6 del dematí. De casa no se n'ha anat ningú. Doncs jo ja faig tard a la feina i vosaltres a escola, o sigui que algú el vagi a despertar. Deixeu-lo dormir, pobre tio. Ja era hora. I el Felip? És que veureu, resulta que... El Felip, que ja fotó al camp. Què? Sí, sí, m'ha dit que me despidiese por él. I ara què fotem amb tots aquests regals? Quina merda, això no és just. Amb el que ens va costar prendre'ns de memòria les poesies. Jo encara pitjor, que li volia regalar l'Amster.
Vaig a fer els esmorzars. Per mi no cal, jo no tinc gana. Jo tampoc. Jo tinc grama d'estómac. Jo tinc caca. Jo t'acceptaré un sàndwich mixto, un zumo de melocotón, un café con leche i un iogurt de fresa, gràcies.